El magazín radiofònic del Camp de Tarragona, Carrer Major, s'ha traslladat de manera excepcional a la Selva per conèixer de primera mà com es viu la Setmana Santa al municipi. Ho ha fet aquest dijous amb un programa especial en directe des de la plaça de Sant Andreu, en què han intervingut diversos agents socials que s'encarreguen any rere any de fer lluir aquesta festivitat. El periodista Eduard Virgili, acompanyat del locutor de Ràdio La Selva, Toni Mateos, han conduït un espai teixit a partir d'entrevistes que han explorat la història, els detalls i les interioritats de la Setmana Santa selvatana. El programa ha obert amb el bloc més institucional, conversant amb l'alcalde de la Selva, Josep Masdeu, que ha lloat les particularitats de la Setmana Santa, especialment pel que fa al component musical i al Ball de la Mort, únic a les nostres comarques. El cronista local, Quim Masdeu, ha continuat fent un repàs històric a la celebració al poble, deixant palès com s'ha anat transformant al llarg dels anys i tot el camí que es va haver de recórrer per declarar el Divendres Sant com a festa tradicional d'interès nacional. Lluïsa Garriga i Joan Masdeu, com a procuradors de la Confraria de la Sang, han aportat el punt més íntim i personal del programa, evocant les emocions i sentiments que s'associen a la Setmana Santa selvatana. A la conversa amb Garriga i Masdeu se li ha unit el fotògraf tarragoní Pere Menós, autor de la mostra fotogràfica que es pot visitar al castell amb els moments més simbòlics del Via Crucis al Calvari. El programa s'ha completat amb l'aproximació religiosa a la festivitat a càrrec de mossèn Albert Fortuny, s'ha endinsat en la dimensió musical de la mà del president de l'Escola Cantòrum, Joan Massana, i Pepi Sans, presidenta de la coordinadora La Polaina, i la dansaire Júlia Moreno han exposat els trets més definitoris del que segurament és el gran element diferenciador de la nostra Setmana Santa, el Ball de la Mort. Els convidats, tots ells de diferents entitats i agrupacions locals, han ajudat els oients a traçar, a través de les zones, una radiografia global que ha permès entendre la devoció i la tradició amb què la societat selvatana viu i es fa seva aquesta festivitat. Carrer Major, espai en el qual Ràdio La Selva hi participa, és el programa radiofònic de les 8 emissores del Camp de Tarragona, que de dilluns a divendres acosta l'actualitat local i de proximitat de les nostres comarques.